Tavernes de la Valldigna acull des del passat divendres 29 de desembre el Festivern, un festival dedicat a la música valenciana i catalana que ha omplit el poble de gom a gom. Al voltant de 10.000 persones podran gaudir durant els 3 dies que dura el festival de concerts de grups com Smoking Souls, Zoo o Stay Homas. Es un cartel, yo creo que es muy guay porque hay una mezcla de estilos muy chula, entonces ha sido, pues bueno, todos los años supone un reto, supongo, porque quieres superarte y mejorarlo, pero vaya, yo creo que ha quedado bastante resultor y muy guay, tío. I aquests joves que acudixen a la ciutat com cada any tornen a ocupar la zona de marteletes que l'Ajuntament de Tavernes ha cedit per a fer l'acampada. Els propis festiverners defineixen així l'ambient i l'experiència que estan vivint aquests dies. Brutal, brutal. És una experiència superbonica i l'ambient espectacular. Fer amics en els companys de les tendes, emborratxamos, disfrutar dels concerts i passar un camp d'any diferent a un festival com estos. En plan, un munt de germanor i tots som amics de tots. És superguai això. Quan vas a un festival i la gent és superamiga de tot el món, la Mayer passa i al festival sempre passa. M'ha llamat l'atenció perquè pareix canvia molt d'estiu a hivern. Jo mai havia vingut a un festival d'hivern i pareix un poc vibes d'esquiador, de muntanyero. Però aquest esdeveniment tan multitudinari ha suposat que l'Ajuntament hagi de fer un esforç i incrementar els membres dels cossos de seguretat que vetllen per tots aquells que acudixen al festival. Enguany hem intentat triplicar els agents en el carrer perquè estiguen controlant molt bé la zona d'acampar, l'entrada als recintes i que no hi hagi cap d'incidència enguany en el festival. Per al dia 31 s'espera encara un reforç més gran. També tindrem els voluntaris de protecció civil, n'hi haurà 4 voluntaris en tot moment, també per la seguretat de que tot vagi bé i que tot funcioni perfecte. Aquest esdeveniment musical, que tanta gent porta a Tavernes de la Valldigna, suposa un gran impacte econòmic per a les empreses locals, tal com ens comenta l'alcaldessa de la localitat, Lara Romero. La veritat que l'impacte és molt positiu, no a nivell només turístic ni cultural, sinó també econòmic. Els comerços de Tavernes esperen el festival cada any amb els braços oberts perquè l'impacte és molt positiu, sobretot també a nivell de restauració, bars, cafeteries, comerços en general. Aquest any, com a novetat, el festival ha introduït l'anomenat Festivernet, que es tracta d'una versió del festival per als més menuts de casa. Tots aquests xiquets menors de 12 anys han pogut accedir de forma totalment gratuïta a un concert del grup Zoo, que ha tingut una gran acollida per part dels ballers. Fins a 4.000 persones han acudit a l'esdeveniment, celebrat a les 12:30 del matí i on no podien accedir adults sense la companyia d'algun xiquet. Pensàvem que Zoo és un grup que arrastra a molta gent, aleshores per a que els més menús de les cases pogueren gaudir també de l'ambient del festival, tindré una opció matinal per a d'ells i agrair a Pancho i a tot el grup de Zoo haver estat recolzant esta iniciativa que ha sigut un èxit, la resposta de la gent ha sigut brutal. El 31 de desembre s'acaba l'actual edició del festival, però estem segurs que tots aquells que s'han apropat per a gaudir dels concerts tornaran l'any que ve a Tavernes per a la següent edició del Festivern. Jo no conec altra forma de celebrar el fi d'any que vindré i disfrutar primer de la música i després de la companyia. I vindre l'any que ve. Això sí, vindre l'any que ve segur. Que l'any que ve tornem.